Matar Joan Fuster i altres històries. Eixe és el títol del llibre que divendres es va presentar a l'espai Joan Fuster. A banda del seu autor, Francesc Ballarri, també estigué eixe dia al poble el conseller d'Hisenda i Model Econòmic. Divendres de vesprada es va presentar a l'espai Joan Fuster el llibre Matar Joan Fuster i altres històries, de Francesc Ballarri, publicat per l'editorial Companyia Austro-Hongaresa de Vapors. A banda de l'autor, l'acte va comptar amb la presència de Vicent Soler, catedràtic de la Universitat de València i conseller d'Hisenda i Model Econòmic, i Francesc Pérez Moragón, assessor i director d'honor de l'espai Joan Fuster. El llibre s'inicia amb una indagació sobre l'atemptat terrorista que l'11 de setembre de 1981 va patir Joan Fuster, un intent d'assassinar l'escriptor que es va saldar amb una investigació judicial mínima. Però el lector no trobarà només les investigacions periodístiques sobre l'atemptat a Fuster. Ens ho conta el propi Ballarri. El llibre és una col·lecció de 7 investigacions periodístiques, la més important de les quals és una investigació sobre l'atemptat terrorista que va patir Joan Fuster precisament ací a sa casa, en el que serà l'espai Joan Fuster, que és, a diferència d'altres agressions que havia patit Fuster, que ell mateix qualificava de petardos, perquè eren bombes realitzades, per exemple, amb pólvora. Aquesta era una bomba terrorista de manual. Era dinamita goma 2, l'explosiu, i la tècnica era una tècnica habitual dels grups terroristes de l'època, com per exemple ETA, que era la utilització de la bomba trampa. Per la quantitat d'explosiu que hi havia, per la tècnica utilitzada, estem parlant d'un atemptat terrorista que haguera pogut tindre unes conseqüències terribles, amb diferents morts, i que, tanmateix, no va mereixer l'atenció de la policia ni del sistema judicial per investigar-la. Encara que sembla que totes les investigacions o que algunes investigacions són molt diferents, en realitat sempre hi ha un fil conductor que pot ser la impunitat. La paraula impunitat és la que d'alguna manera relliga quasi totes les investigacions. Impunitat de fets molt greus que es van registrar durant la transició valenciana, sobretot en els primers anys, i que varen quedar absolutament impunes. Estem parlant d'accions terroristes de l'extrema dreta que varen provocar morts, la d'ací, que va estar a punt de provocar morts, o una altra de les coses que jo més temps he dedicat professionalment, que és investigar la impunitat amb la qual els croats nazis de la Segona Guerra Mundial varen trobar refugi en l'Espanya de Franco i que així es comportaven amb total impunitat. Ballarri també es va referir al periodisme d'investigació en l'actualitat. Això és el que pensa al respecte. El periodisme d'investigació està en absoluta crisi perquè els mitjans de comunicació estan en crisi econòmica. El periodisme d'investigació és molt car perquè requereix d'equips d'investigació, requereix de periodistes dedicats a investigar temes que jo sempre repetís, que de vegades ix la investigació i de vegades no ix, i per tant és un risc econòmic. És possible que un periodista o un equip d'investigació estiga un temps investigant alguna cosa i que després torna a les mans buides, no buides, sinó únicament amb factures que ha de pagar el mitjà de comunicació. En l'actual situació de crisi general que afecta especialment als mitjans de comunicació, amb les noves tecnologies, on tot és ràpid, on tot no dona temps a contrastar res, té un futur molt negre. Jo sóc optimista en el sentit que jo pense, no ara, perquè veig que no és possible, ara es confon molt el que són filtracions amb el que és periodisme d'investigació, però jo crec que en una societat del futur estic convençut que hi haurà gent que estarà disposada a pagar perquè una altra gent, que se diran periodistes o es diran com es diran, faça un treball d'investigació per a extraure tot allò que d'altra manera romandria amagat. Aprofitant la seva visita a Sueca, Vicent Soler, catedràtic de la Universitat de València i conseller d'Hisenda i Model Econòmic, va visitar el Museu Joan Fuster abans de començar l'acte. Estigué acompanyat per l'alcaldessa de la ciutat, Raquel Tamarit.